Els programes d'orientació i assessorament tenen l'objectiu d'ajudar els alumnes a prendre les seves pròpies decisions dins l'entorn de l'escola, també de desenvolupar la seva idea del seu propi punt de vista i també d'ajudar-los a prendre les decisions més enllà que els puguin afectar personalment dins de l'entorn educatiu i en l'etapa educativa, sobretot. A partir d'aquí, la revisió que nosaltres hem fet, amb 8 metanàlisis de diferents països, tenint en compte més de 400 estudis, el que ens indica és que aquells programes que funcionen millor, que tenen més beneficis per l'alumnat, són, per un cantó, aquells programes que s'adapten a les diferents etapes educatives. El que s'ha vist és que els programes que tenen una planificació individual són útils a totes les diferents etapes educatives i a qualsevol edat, però més enllà d'això, a l'etapa de secundària, tant obligatòria com postobligatòria, els programes de guia curricular funcionen millor que els altres tipus de programa, i a l'etapa de primària tenen més beneficis aquells programes que són més de servei i resposta, que vindrien a ser una mica en funció de la demanda que tinguin els alumnes en aquell moment. A més d'això, també una altra característica important és que combinin tant l'atenció individual com grupal, grupal entenent grups reduïts, no grups aules, sinó grups reduïts. També molt important la figura de l'orientador, l'orientadora com a persona referent de l'alumnat i que ha de tenir una formació específica en aquest àmbit, en l'orientació i l'assessorament. I després, en últim lloc, adaptar la durada i la freqüència de les sessions d'aquests programes, en primer lloc, que duri al mínim un curs escolar, però dins d'això depèn del tipus de programa que hi hagi. Això depèn molt de les possibilitats i les necessitats de l'escola, per un cantó, i després també del perfil de l'alumnat. Hi ha alumnes que necessiten més sessions que no pas altres, i també de la situació en la que es trobi l'escola i la conjuntura.